Josep Pintat ha assegurat aquest divendres que el camp de tir de la Rabassa es tancarà aviat. La principal raó és que per adequar el camp a la legislació i perquè el plom tingui el mínim impacte possible sobre el medi ambient, s'hauria de fer una inversió important. S'haurien de posar unes xarxes de protecció per evitar un espargiment del plom. La col·locació d'aquestes xarxes, de 27 metres d'alçada, està valorada en 1,2 milions d'euros. Per això el Comú, i tenint en compte el rendiment de la instal·lació, ha decidit destinar la zona del camp de tir a altres usos. 1.200.000 euros amb una activitat del tir que és un rendiment molt feble, el Comú de Sant Julià no ho pot suportar. I això no és que sigui un hàndicap només pel camp de tir de Sant Julià. Això és un problema per tots els camps de tir que hi hagi aquí a Andorra, no? Pintat ha recordat que el camp de tir no entra en l'ampliació de capital de Naturlàndia, una ampliació que només contempla el parc animalier, la construcció d'edificis al planell de Conangle i l'ampliació de l'aparcament de la zona. Els terrenys al camp de tir tenen una extensió de 14 hectàrees amb 44.000 metres de volumetria i Pintat assegura que el Consell d'Administració haurà de decidir quina altra activitat hi vol desenvolupar en aquesta finca, que disposa d'una gran extensió. Pintat creu que aquests terrenys podrien acollir, per exemple, la zona residencial relacionada amb el centre d'entrenament en altura que estarà ubicat al planell de Conangle.